Avui és un dia històric per al Girona. Per fi hem aconseguit fer realitat el nostre somni, que és tenir uns terrenys per construir el nou futur centre d'entrenament. I, evidentment, és una passa endavant per tota la nostra base i per al talent que tenim en els nostres equips i que aquí es puguin desenvolupar com a persones i com a esportistes. Avui, per tota la gent que estima el Girona, és un dia de molta felicitat i de joia. Finalment, ho hem estat perseguint molt temps, hem aconseguit que avui fem oficial que aquí, a la Massana, construirem el centre d'entrenament del Girona. Sempre hem dit que teníem tres grans pilars, que un era el primer equip, que per sort podem disfrutar de primera divisió aquest any, l'altre pilar era el futbol base, que ens està funcionant molt bé i li donem molta solidesa, i evidentment ens faltava, podríem dir, si no el que més, un pilar molt important, que eren les infraestructures i aquest centre d'entrenament. I finalment ho aconseguirem i ho hem aconseguit. Avui és un dia molt emocionant per tots els que estimem el Girona, perquè això serà casa nostra. El City Football Academy Girona serà un centre d'entrenament excel·lent connectat a d'altres centres de la xarxa del City per tot el món. Aquí intentarem portar i entrenar el millor talent de futbol de Girona, de Catalunya i del món.